poder parlar als més menuts de la mort sense tabús ni drames. És l'essència de Chimpún, una obra de teatre per a xiquets i xiquetes a partir de 6 anys, dirigida per Marian Villaescusa. Estarà a la Sala Russafa de València fins al 18 d'octubre. Tractar la mort amb naturalitat és l'objectiu de Chimpún. A través de la comèdia, la dramaturga Marian Villaescusa pretén parlar als més menuts d'una fase més de la vida, les despedides. Tracta el tema de la despedida, però tracta el tema de ser natural en la conseqüència de la vida, que la vida és un cicle, tenim que néixer i anem a morir tots amb naturalitat, no és un drama. Chimpún està protagonitzada per 2 amigues, Lira i Marimba, que juntes faran un viatge on aprendran a dir adeu, passant per totes les emocions que acompanyen la pèrdua. Del procés del dol, del procés de com entendre la mort des de diferents cultures. Els asteques, per exemple, pensaven que en morir la seva ànima podia anar a 4 llocs diferents. Un recorregut colorista i divertit que fuig de la sobreprotecció sobre xiquets i xiquetes per a parlar sobre el final de les coses. Teniu que vindre a veure Chimpún. Estarem des del dissabte 10 d'octubre fins al diumenge 18 d'octubre. No falteu! Adeu!